El primer de tot, tenir diverses coses clares, i és que ens automereixem, i sobretot us automereixeu, un aplaudiment de tamany industrial per haver arribat fins aquí. El segon és que veig que ja no és hora rumbera, perquè hi ha hagut mogollon de desercions en el trànsit. Suposo que tothom que ha vist que la cosa que quedava ja bé i ja podien marxar. Això també és una bona senyal. Recordar-vos que després, a les 10:30, a partir de 11:45 de la nit, ens trobem al KGB, per fer el que millor sabem fer, que és una fiesta. També m'agradaria recordar que el simpòsium ha estat possible per molta gent. En primera banda, pel CAT, pel Centre d'Artesans Tradicionals, que ens han deixat casa seva per venir a fer-lo possible. Després per l'Institut de Cultura Urbana de Barcelona, que ens van donar una petita subvenció pel Rumba, i després pel propi simpòsium, que nos lanzamos a la piscina. Per la regidoria de joventut, que també ens treu les coses, el café i los croissants los han puesto ellos. Per l'Institut de Gràcia, pel Districte de Gràcia també, que és el que té la culpa que estiguem aquí al CAT. I després per gent com Neocarlorismo, Rumbacat, todo el mundo que está ahí abajo, que no me lo sé de memoria, Sant Gaudens, etc. És a dir, totes aquelles plataformes i associacions que ja existien que han dit vamos a arrimar el hombro y vamos a ver si somos capaces de hacer algo. Hem estat capaços i com hem estat capaços, vaig a començar per explicar-vos el segon, o és la segona determinació. El manifest, com bé sabeu, crea una plataforma i ara us diré com ha quedat el règim intern, és a dir, com ens gestionarem. La primera cosa d'aquest règim intern, per això dic que començo pel final, és que el règim nomenava un portaveu o portaveua i que en aquest cas el portaveu que s'ha decidit per tots és el Charlie Brown, per la qual demano que pugi aquí i que ja prengui possessió del seu càrrec. Ara ja començo amb la xapa divina. El règim intern comença dient que s'ha organitzat a la ciutat de Barcelona el primer simpòsim nacional de la rumba i on hem pogut debatre i consensuar un document de treball per a aquest gènere, que és el manifest. El següent punt dirà que d'aquest simposi som diverses gents que tenim un punt en comú l'estimació de la rumba catalana, que hem decidit impulsar aquesta plataforma amb un únic objectiu, generar un espai permanent de diàleg i treball al voltant del nostre gènere que assoleixi els objectius i les línies de treball marcades al manifest. I s'afegeix un nou paràgraf d'introducció. Disculpeu un segon, que em sembla que al final això ho hem col·locat. Sí, no, s'afegeix un nou paràgraf d'introducció que diu estudiar la legalització de la plataforma de la rumba catalana en aquella fórmula que es consideri més adient. És a dir, no té ja caràcter informal, sinó que serà o una associació o una fundació, és a dir, estudiarem la fórmula que sigui més adient i això li correspon al Consell. És a dir, que aquesta assemblea ha decidit anar ja un pas més endavant del que ens havíem imaginat, que crec que és una molt bona notícia. Que vamos, que nos las pelamos. La plataforma per la rumba, doncs, tota la definició de la plataforma de la rumba queda exactament igual i l'únic que es varia és la primera frase, que és la plataforma per la rumba és una organització amb la voluntat d'aglutinar totes aquelles persones, bla, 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 el reste queda igual. L'assemblea de la plataforma per la rumba queda exactament igual tot el text i queda anomenat president honorífic d'aquesta assemblea, d'aquesta plataforma, en Pere Pubill Calaf, en Peret. Segona bona notícia. Tercera ja. El Consell de la Plataforma per la Rumba sí que té diferents canvis en el règim intern, arribant a l'últim punt de la plana, que és el 5è, diu que els acords seran adoptats per consens
i, si no fos possible, per majoria simple. A més, quan parla del Consell, hi haurà un nou punt que dirà que per prendre possessió de conseller de la rumba, per garantir la membresia, s'haurà d'assistir o excusar l'assistència, és a dir, mostrar interès les 3 primeres reunions. Per què? Perquè s'ha apuntat moltíssima gent i no sabem si tothom té clar la funció del Consell. Aleshores era important que aquell que s'ha apuntat, que aquell que ha volgut participar, participi, si no, per què t'apuntes? Aleshores, aquest seria el tema. Dintre de les funcions del Consell hi ha una nova funció que és la promoció del voluntariat i la col·laboració en la rumba, perquè hem copsat que... Sí. Es lo que ha salido. Yo solamente recojo. No, que se... Eso. Que me he explicado mal. Me he explicado mal. La colaboración. Más que nada porque hay toda una serie de gente aficionada al género que no son artistas del género, diseñadores gráficos, informáticos, acarreadores varios, que lo que quieren es participar, colaborar, pero que claro, no son artistas. Entonces lo que dice es que el Consell va a promover que esa gente pueda colaborar, porque también tienen ganas de hacer cosas. A eso nos referimos. ¿Me he explicado? No, no va a salir voluntariado, ya lo tengo claro. Ya está, ya está. No saldrá. Exacto, palabra fea. Palabra fea. Ha quedado claro. Me ha quedado, pero claro como el agua. ¿Qué me ha quedado claro? Conclusión. No saldrá la palabra voluntariado. Palabrita de niño Dios. No saldrà la paraula voluntariat, però sí que saldrà la paraula col·laborador. Hi ha un consell de la Plataforma per la Rumba, que després us el llegirà tot sencer el Charlie, però aquests serien els canvis que s'han aportat, amb la qual cosa hauríem de votar el nou règim intern de la Plataforma per la Rumba. Con lo cual, lo vamos a hacer al revés también. Votos en contra, abstenciones, votos a favor, unanimidad. Parecemos búlgaros. Vamos al documento madre, que és el manifest per la rumba catalana. També us el llegeixo jo, que la meva funció acabarà just després de llegir aquest manifest. Amb la qual cosa, primer de tot, em despedeixo de vosaltres. Ha estat un plaer fer de director tècnic d'aquest simpòsium. Que un tío como yo acabe aquí és una de les coses més rares que podré explicar a mis nietos, però realment estic terriblement content d'haver aportat des del meu camp, des del camp del promotor cultural, del tècnic, del meu granet de sorra, a que la rumba catalana es guanyi el respecte i el reconeixement que li cal i que se merece. Amb la qual cosa, moltes gràcies.